El Parc Central va acollir dissabte l'acte central de campanya del partit Vallirana Ets Tu. Un acte que va comptar amb la presència del cap de llista Jordi Roca i de tot l'equip que forma part d'aquesta plataforma. Malgrat la pluja, va comptar amb una bona participació i va cloure amb un sopar per tots els assistents. Som un equip amb unes ganes enormes de fer que la gent de Vallirana s'hi senti cada vegada més orgullosa de pertànyer a aquest poble. No ha estat un camí planer, us ho ben asseguro. Durant aquests mesos ens han dit de tot, que si som els del 3%, que si som molt d'aquí, poc d'allà, que si som independentistes, que si no ho som, però us ho hem posat molt difícil a tothom perquè tothom ens vol classificar i encasillar i no és possible perquè som transversals, ho hem dit, ho estem demostrant i això és l'únic argument que tenen per atacar-nos, classificar-nos i encasillar-nos. El nostre projecte ningú ens l'ha debatut, ningú. I això diu molt. El més important per nosaltres és el nostre projecte de poble. I on volem viure? Volem viure en una Vallirana on tots i totes tinguem oportunitats per desenvolupar-nos individualment i per créixer com a comunitat. A una Vallirana on ajudem les nostres entitats com a una de les ànimes del poble per reforçar la cohesió social i el sentiment de pertinença. A una Vallirana amb una activitat empresarial viva i dinàmica que doni vida al nostre poble i que contribueixi a que surti d'una situació actual de poble dormitori. A una Vallirana on agafin protagonisme el polígon industrial i el nostre comerç com a motors econòmics. A una Vallirana on un cop es posi en marxa la variant permeti la transformació radical del nostre carrer Major. A una Vallirana on les urbanitzacions estiguin més a prop del nucli urbà i disposin de més seguretat i més serveis. A una Vallirana on el casc urbà i les urbanitzacions estiguin molt més dignes i més ben cuidades, mantingudes i amb una qualitat que es mereixen els ciutadans. A una Vallirana segura, cívica i respectuosa, en campanyes de conscienciació però també amb la implicació i actuació de la policia i els Mossos d'Esquadra. A una Vallirana sostenible, que aposti per l'estalvi energètic, l'ús de les energies renovables, la gestió sostenible de l'aigua i la reducció de residus. A una Vallirana referent, com ho ha estat tot sempre, en l'atenció a les persones i amb una major atenció que donem a les persones amb dificultats, amb les persones més vulnerables. Som un símptoma clar del que som com a poble i no el podem tirar a l'esquena. Aquesta és la Vallirana que ens imaginem i que pot ser real. És possible, només calen ganes, il·lusió i projecte. Som present i serem futur. Per això us demanem el vostre recolzament. Necessitem el vostre vot. Necessitem que això que heu vist, si us ha agradat, si empatitzeu amb ell, que ho expliqueu, que ho transmeteu. Us necessitem a tots vosaltres perquè la Vallirana del que vindrà comenci la setmana vinent. El dia 26 us demano el vot. El 26 us demano el vot a tots vosaltres. Només us puc demanar això, el vot que transmeteu tot això que heu vist, hi ha que lluitar a cada porta, hi ha que barallar-se per cada vot, hi ha que transmetre i hi ha que il·lusionar. I a nosaltres, el nostre equip, perquè nosaltres som equip i així ho volem demostrar, estem molt il·lusionats, però necessitem a tots vosaltres per poder arribar a tota Vallirana. Així que, doncs, desperta Vallirana, visca Vallirana i visca Catalunya! Aquestes van ser les paraules del candidat Jordi Roca. Doncs primer de tot volia agrair als valliranencs i valliranenques la confiança que han depositat en nosaltres i que ens ho han demostrat i us ho han fet palès en totes les carpes i totes les trobades que han fet amb ells. La veritat és que és un motiu de satisfacció veure com aquest grup de gent que tenim al darrere de Vallirana Ets Tu, es sent recolzada per la gent de Vallirana i un cop ha presentat els seus projectes, ens han vist i ens han conegut, estan en nosaltres o almenys això sembla. Des d'aquí només ens queda restar que demanar-vos la vostra confiança, demanar-vos el vostre vot perquè aquelles propostes que us hem estat ensenyant durant aquest temps puguin fer-se realitat i la puguem transmetre i plasmar a la Vallirana del futur.